La literatura mateixa, la poesia, és un vici. Que sí? Ho és. Efectivament. La cosa és aquesta, no? Que a part de la poesia també hi ha altres vicis com són l'alcohol, el sexe, el tabac i tot això i més encara, no? I per això volia acabar aquí, en aquesta secció viciosa, amb un poema que no és meu, però quasi, que és un cant espiritual d'en Carles Rabassa. I aquest cant espiritual diu així: Whisky et demanem, whisky, i tu senyor mos dones aigua, i a més ets molt adorat per alcohòlics dius que beuen brou perquè per tot fan aigua. Whisky batuadell et demanem, i deixa'ns estar, de por i de medicines, no em multipliquis més, no tinguis sexe amb els al·lots perduts de matinada i amb les nenes que s'enyoren d'aires càlids i sensuals, desconeguts, de canta de la nostra llum, i prou aigua et demanem, whisky et demanem. Fes que la terra es despassi del cel i arrabassa els dos ulls de viu en viu aquells que han perdut i menyspreen la terra. Aquests són els que preguen la teva aigua. Whisky et demanem, whisky, i tu senyor